En aquests anys, YouTube ha anat evolucionant, i nosaltres com a comunitat de YouTube en català, també. No t'esperaves que existís una comunitat en català a YouTube, eh? Doncs sí, existim i som molts. Tenim la web de youtubers.cat, on trobaràs un gran llistat de youtubers amb contingut en català, com l'Arandur, la Leopolda Olda, la comunitat de Nintendo Hype i l'EtiTeCat, a part de molts més youtubers. No només acabem aquí, sinó tenim també gaming.cat, una de les webs fundadores i més antigues sobre nosaltres, on trobaràs molta informació. Tenim també webs sobre informació, anàlisis de jocs i esdeveniments com Ciutat 17, 3D Nassos i Actitud Lúdica. Està clar que són moltes coses, però és només una petita porció de tot el que tenim, però deixaré que aneu descobrint vosaltres. I per si encara no ho tens gaire clar, tenim fins i tot grups a Telegram, Steam, Discord, TeamSpeak i altres plataformes digitals. Aquí a la descripció del vídeo trobaràs alguns dels molts enllaços de la nostra comunitat de youtubers en català. Bona sort i fins una altra!